Bona tarda. Primera sentència favorable a l'Ajuntament de Terrassa per multar bancs amb pisos buits. El consistori va ser el primer d'Espanya en obrir expedients a bancs amb habitatges buits i imposar multes coercitives. La primera, el 2013, per forçar així a les entitats a ocupar les vivendes o cedir-les com a habitatge social. L'alcalde Ballart celebra la resolució del cas que qualifica com una victòria legal de gran transcendència. Ampliem detalls després del sumari. L'alcalde renuncia a presidir les societats municipals i cedeix la vicepresidència a l'oposició. La decisió vol evitar convocar un nou concurs públic a les gerències de les empreses. La Diputació de Barcelona desplega el pla d'informació i vigilància contra els incendis forestals fins l'1 de setembre, amb 93 rutes de vigilància, dues d'elles a Terrassa. Informadors, guaites i operadors intervenen en l'operatiu. La Plaça Vella acollirà el proper dissabte durant tot el dia una nova edició del Fòre Stocks. La jornada serà la rematada final de les rebaixes d'estiu dels comerços de Terrassa Centre. Primera sentència favorable a l'Ajuntament per multar bancs en pisos buits. Un jutjat ha notificat la primera sentència per la imposició de multes coercitives a entitats bancàries, en aquest cas a Bànquia, amb habitatges buits durant més de dos anys. El 24 de juny de 2014, l'Ajuntament de Terrassa va interposar un expedient sancionador a Bànquia perquè forcés a ocupar un dels habitatges buits que tenia la ciutat. L'entitat bancària, en desacord amb la postura del consistori, va presentar un recurs. Ara, el jutjat contenciós administratiu número 10 ha notificat la primera sentència per la imposició de multes coercitives a entitats bancàries amb habitatges buits durant més de dos anys i ha donat la raó a l'Ajuntament de Terrassa. Aquest fet, segons el consistori, referma el procediment seguit per fonamentar la seva actuació basada en la llei catalana sobre habitatge i, a més, imposa el cost del recurs a l'entitat bancària. L'alcalde Jordi Ballart, en una nota, ha celebrat la resolució del cas que qualifica com una victòria legal de gran transcendència, ja que es dona la raó a l'Ajuntament en un àmbit que no té precedents. Ballart també espera que la sentència esperoni altres ajuntaments que han decidit emprendre accions legals. Tot i que la sentència no crea jurisprudència i que Bankia pot presentar un nou recurs, és la primera vegada que es dona la raó a un ajuntament de manera inequívoca en aquest àmbit. Canviem de tema, l'alcalde renuncia a presidir les societats municipals i cedeix la vicepresidència a l'oposició. Es tracta d'una possibilitat per evitar convocar un nou concurs públic a les gerències de les empreses fins ara designades per la Junta General. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, proposa renunciar a la presidència de tots els Consells d'Administració de les Societats Municipals i cedir la vicepresidència a un membre dels partits que conformen l'oposició. Una possibilitat per evitar convocar un nou concurs públic a les gerències de les empreses, fins ara designades per la Junta General. La Junta General està formada per membres segons la representativitat del ple, és a dir, segons el resultat de les eleccions. O si fins ara era l'alcalde i el president de totes, i el regidor delegat era el vicepresident. O si sigui, ara l'alcalde ha renunciat a presidir totes les societats? això No ho sap ningú eh, això encara. O si sigui, ha renunciat a presidir totes les societats, la presidència, l'ideal seria que fos el regidor de l'àrea del tema que porta el tema i les vicepresidències fos un membre de de l'oposició. Això seria una proposta, doncs, bueno, de, de generosa i de i de consens amb l'oposició. Segons l'alcalde, aquesta és una mostra més de la mà estesa cap als partits de l'oposició, com ho són també les recents constituïdes comissions informatives. Les comissions informatives, allà es pot informar de tot el que vulgui l'oposició. Són uns òrgans que es reuneixen un cop al mes, la setmana abans del ple, i allà s'informa de tot. En tant, doncs, tota la informació que vulguin, allà estarà. I fins i tot, doncs, en alguns casos, poder incidir en decisions de govern. L'última comissió informativa de societats municipals va plaçar la formació dels Consells d'Administració de les Empreses a l'espera d'un acord sobre la proposta de l'equip de govern. La participació als Consells d'Administració no és una feina remunerada, però en canvi és un càrrec d'alta responsabilitat. El ple municipal de l'Ajuntament votarà aquest dijous si Terrassa s'atereix a l'Associació de Municipis per la Independència, l'AMI. Serà amb una moció d'Esquerra Republicana junt amb Convergència i Unió i la CUP. La sessió de juliol serà, de fet, la primera amb caràcter ordinari del present mandat. En ella es debatran un total de 10 propostes de resolució. Al ple del mes de juliol, el primer de caràcter ordinari del mandat, es debatran un total de 10 propostes de resolució. Les han presentades les diferents formacions aquest dilluns en l'habitual reunió en Junta de Portaveus. Pel que fa a l'ordre del dia del ple, destaca l'impuls de la tercera fase de l'esponjament de Can Anglada, la pròrroga de la suspensió del servei públic de bicicletes amb Bíciat, un expedient de transferència de crèdit del pressupost i l'aprovació del compte general de l'Ajuntament corresponent a l'exercici de 2014. D'altra banda, tots els grups han aprovat donar suport a la petició perquè la Fundació Prodi sigui distingida per la Generalitat amb la Creu de Sant Jordi. Sobre les mocions que se sotmetran a debat, Terrassa en Comú porta el ple de dijous 3. La primera, de suport a les reivindicacions de la tercera marxa per una Catalunya sense futur, precarietat, pobresa i desigualtat. Una segona vol garantir la transparència en les funcions d'alcaldia i la tercera, establir condicions per al conveni i concessió de llicència d'ús de l'estadi olímpic municipal perquè no suposi cap despesa econòmica per l'Ajuntament. Pel que fa a Esquerra Republicana, presenta, junt amb Convergència i Unió i la CUP, dues mocions volen que l'Ajuntament efectuï la declaració i pagament dels tributs a través de l'Agència Tributària de Catalunya i l'adhesió a l'Associació de Municipis per la Independència. Convergència i Unió presenta una proposta de resolució en suport a la creació d'una prestació impulsada per l'UGT per persones sense feina de més de 55 anys i que tinguin cotitzants un mínim de 15. Ciutadans també porta al ple una moció, en aquest cas proposant complementar el model formatiu del Pacte per l'Ocupació i dues són les propostes de la candidatura d'Unitat Popular. Una perquè l'Ajuntament mostri el seu rebuig a la llei Mordassa i una altra per la dissolució del grup d'intervenció especial de la Policia Municipal de Terrassa. Finalment, el Partit Popular presenta una moció per impulsar millores, increments i noves bonificacions als tributs municipals per inici de nova activitat econòmica i per creació d'ocupació. L'objectiu és traslladar-ho a la proposta d'ordenances fiscals per l'any que ve. D'altra banda, el ple del mes de juliol comptarà amb la intervenció en l'àmbit de participació ciutadana de la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa per exposar un prec en relació al model de gestió de l'aigua a la ciutat. Canviem de tema. La Diputació de Barcelona desplega fins a l'1 de setembre el Pla d'Informació i Vigilància contra Incendis Forestals. El pla s'estén en 9 comarques de la província de Barcelona, amb un total de 93 rutes de vigilància. 8 d'aquestes rutes es troben a la nostra comarca, al Vallès Occidental. El sol i la calor a l'estiu són sinònim de risc d'incendis al bosc. Aquest juliol, però, les altes temperatures que s'arrosseguen després de diverses onades de calor fan estar més alerta que mai a possibles columnes de fum que puguin aparèixer arreu del territori. Un any més, del 12 de juny a l'1 de setembre, el personal de la Diputació desplega el Pla d'Informació i Vigilància contra Incendis Forestals, que s'estén en 9 comarques de la província de Barcelona, amb un total de 93 rutes de vigilància. Vuit d'aquestes rutes es troben al Vallès Occidental, de les quals dues entren al terme municipal de Terrassa. Són l'anomenada U79, que s'estén a Rubí, Terrassa i Sant Quirze, i la U82, que cobreix Terrassa i Matadepera. Precisament, la Maite és una de les dues informadores de la ruta, és a dir, l'encarregada de vigilar de dos quarts d'una a dos quarts de vuit de la tarda qualsevol possible incendi que es pugui originar, a més de sensibilitzar les persones que puguin estar d'excursió per la zona. Els seus dos punts habituals de vigilància són a Montrodon i el Puig Codina, que es complementen amb el que poden observar els anomenats guaites, situats a la Mola i a l'Ubac. En cas d'un possible incendi, es posarien en contacte amb el control de les emissores de ràdio de Torre Ferrussa, a Santa Perpètua de Mogoda, on els operadors posarien en alerta, si fos el cas, a cossos com el de bombers o el dels ADF, les agrupacions de defensa forestal, que integren a propietaris forestals i ajuntaments, per tal de dibuixar, per exemple, l'accés i el recorregut de les rutes de vigilància. El temps de reacció és importantíssim i aquesta coordinació amb els bombers és importantíssima. Per tant, la feina dels, dels informadors en aquestes 93 rutes és eh, bàsica. Però el més important no només és la vigilància i la sensibilització que, que es pugui arribar a fer a l'usuari d'un territori, d'un espai, sinó que també és tota la feina de prevenció i de poder eh, fer gestió forestal en aquest entorn forestal. Aquesta gestió des de la Diputació de Barcelona es fa a través doncs, dels propietàries forestals, que de forma conveniada amb els ajuntaments es fan uns treballs i se n'extreu un producte. Aquest producte és la, la biomassa, combinada amb el consum en els àmbits municipals a edificis públics, facilita i augmenta la capacitat d'extreure doncs, fusta, d'extreure biomassa dels boscos de, de l'àmbit de la província de, de Barcelona. El Pla de Vigilància té un pressupost de 2.462.000 euros, 255.600 euros menys que l'any passat i l'impulsa la Diputació de Barcelona amb els Departaments d'Agricultura i d'Interior de la Generalitat i amb la col·laboració de les nou federacions de les ADF. Un projecte gastronòmic podria obrir el mercat de la independència a la Rambla. L'Ajuntament insta els comerciants del mercat, els veïns i comerciants del centre i també de Can Aurell a estudiar i impulsar un projecte singular que obri l'edifici del mercat a la Rambla. En l'actualitat, només el 10% de locals comercials de la Rambla estan buits. L'Ajuntament insta els comerciants del Mercat de la Independència, els veïns i comerciants del centre de Can Aurell a estudiar i a impulsar un projecte singular que obri l'edifici del Mercat a la Rambla. Alguns cuiners de renom de la ciutat s'han interessat per fer als baixos del mercat un projecte gastronòmic que permetria canviar l'orientació de l'edifici modernista i dinamitzar el tram central de la via. El mercat està encarat cap al centre, no? o sigui, la Rambla tradicionalment era una riera i el mercat era, la part del mercat era el cul del mercat clar, que hem de fer és que s'obri. I això vol dir doncs, fer un projecte perquè els propis paradistes s'han donat compte de que la Rambla s'ha doncs, d'obrir. De fet, alguna vegada que s'ha fet alguna activitat, com el Nenim o com, o com la Festa Major, i s'ha obert la part de baix, ha funcionat molt bé. O sigui, aquest, crec que aquest és, és l'element que pot ser el motor de dinamització de la zona central de la Rambla i alhora, després de, de tot l'eix viari de, de nord a sud. En l'actualitat, només el 10% de locals comercials de la Rambla estan buits, 14 de 140. Tot i això, diverses fonts denuncien que l'esperada dinamització de la Rambla no s'acaba de produir. L'alcalde considera que cal donar més temps perquè la Rambla es revitalitzi i parlar-ne en positiu per no estigmatitzar un dels passejos històrics i més centrals de la ciutat. D'altra banda, a finals d'any, l'Ajuntament farà una remodelació en profunditat de tota la xarxa de transport públic, després d'uns ajustos puntuals aquest estiu en les línies d'autobús amb motiu de l'entrada en funcionament de l'esperat metro de Terrassa. No deixem les qüestions relacionades amb el comerç, perquè la Plaça Vella acollirà dissabte una nova edició del Fòre Stocks. Arriba després de gairebé un mes de rebaixes, tot i que les vendes fortes s'han concentrat sobretot en una setmana, en una sola setmana i en els dies de més calor. Roba i calçat han estat els protagonistes. La Plaça Vella i bona part del carrer Major acolliran el proper dissabte 25 de juliol durant tot el dia una nova edició del Fòrum Stocks, la rematada final de les rebaixes dels comerços del centre de la ciutat. Hi haurà una quarantena de carpes a banda de les botigues que mostraran els seus productes a peu de carrer. És una data molt esperada pels comerciants i ells estan doncs, plens d'il·lusió perquè aquest dia serà un dia de venda. El forestox arriba després de gairebé un mes de rebaixes, tot i que les vendes fortes s'han concentrat sobretot en una sola setmana i en els dies de més calor. Roba i calçat han estat protagonistes, amb tot es manté el nivell de vendes de l'any passat. Sí que hi ha uns sectors que marxen més que d'altres, però la cultura, que últimament estava molt parada, ara marxa més, i evidentment l'electrònica o la línia blanca, esclar, aquests, aquests, aquests dies s'ha disparat d'aire doncs, condicionat i de moltes altres coses. Costa creu que el món de les rebaixes està canviant molt perquè hi ha comerços que fan moltes ofertes durant tot l'any. També lamenta que el buit legal entre les normatives catalana i espanyola confongui els clients i també els mateixos comerciants. L'alcalde de Terrassa ha fet aquest dimarts l'acte simbòlic de lliurament de les claus de l'estadi olímpic als nous propietaris del club, del Terrassa Futbol Club. Ballart ha donat el, ha donat el seu suport públic al nou projecte i ha conegut personalment la plantilla i el cos tècnic. En el seu Parlament, l'alcalde ha reconegut que s'ha viscut una etapa turbulenta, però que ara el club està en bones mans. L'estadi olímpic ha viscut aquest dimarts un acte de simbolisme en el nou projecte del Terrassa Futbol Club. L'alcalde Jordi Ballar ha fet el lliurament de les claus d'aquest equipament municipal als nous propietaris, el president Jordi Cuesta i el president honorífic Josep Vall, han encapçalat la comitiva, davant d'uns quants aficionats que presenciaven el segon dia d'entrenament del conjunt de David Pirri, Ballar ha donat públicament el suport al nou equip de treball. A més, ha volgut conèixer personalment els integrants de la plantilla i del cos tècnic. També s'ha guardat un minut de silenci per la mort de l'expresident del Terrassà, Miquel Caparrós. L'alcalde ha assenyalat que el club queda en bones mans després de viure una etapa molt convulsa. Hem viscut una època una mica turbulenta no?, amb la gestió del club jo crec que estem parlant de, de persones que s'han fet càrrec d'aquest club, doncs persones molt solvents, empresaris de la ciutat doncs, reconeguts, que han fet una bona gestió en les seves empreses, sobretot terrassencs que estimen la ciutat, jo crec que és això que necessitava aquest club, no? gent que estimés la ciutat, que estimés el futbol, que estimés l'esport i que no, no anessin només a, a ficar-se en el món del futbol per un interès econòmic, jo crec que, que té molt futur, molt recorregut i si seguim si així doncs, podem parlar en els propers anys de que el Terrassa doncs, pugui arribar a, a categories doncs, màximes de, del futbol a nivell estatal. Aquesta la confiança que ens han donat l'hem de retornar ràpidament, hem de donar aquesta tranquil·litat al club i fer-lo arribar el més lluny ja possible. Sabem el que ha passat i hem après els errors i evidentment no els cometrem nosaltres. El Terrassa té una autorització provisional d'ús de l'estadi fins a l'octubre a l'espera de signar un conveni de 4 anys revisable anualment per assegurar que es complessin les obligacions que marca l'ajuntament. De fet, alguns grups municipals com Terrassa en Comú elevarà una proposta de resolució al ple d'aquest dijous sobre les condicions d'aquest acord. El regidor d'Esports Alfredo Vega ha parlat sobre les exigències d'aquest conveni. Ells estan informats de quines són d'alguna manera aquestes no sé si dir-li exigències, de transparència, de que es pagui als jugadors, tot el que ja hem parlat també en el nou equip i que els estan convençut i convençuts i també ho recolzen com nosaltres i jo crec que la majoria de grups municipals, bueno, pues escoltarem si hi ha alguna paraula discordant, però jo crec que la gran majoria comparteixen aquest missatge. En les properes setmanes, personal municipal i d'altres procedents de plans d'ocupació faran actuacions de millores a l'estadi. i més futbol, ja es coneixen els calendaris de Primera i Segona Catalana. A la Primera Catalana, Terrassa torna a recuperar un equip, serà el Terrassa Futbol Club 1906, que agafa el relleu de la Plaça de la Penya Sant Pedro. Mentre a la Segona Catalana, la ciutat tornarà a estar representada per tres clubs. Terrassa tornarà a comptar amb un equip a la Primera Catalana de futbol, és el Nou Terrassa Futbol Club 1906 que actuarà com a filial del Terrassa i que ocuparà la plaça de la Penya Sant Pedro. El conjunt que dirigirà José Luis Duque està enquadrat al grup 2 després que s'hagin fet públics els calendaris i tindrà com a rivals majoritàriament equips de les províncies de Lleida i de Tarragona. El debut del Terrassa 1906 serà el 6 de setembre al camp del Suborense de Sitges. El primer partit a casa, previsiblement a l'estadi olímpic, serà contra l'Igualada. Els agarencs acabaran la competició visitant el Lleida Esportiu B. A la segona catalana hi haurà de nou tres equips locals que coincidiran de nou al grup 4. El Camparellada, després del seu ascens, ocuparà la vacant de la penya Sant Pedro. Repeteixen Sant Cristòbal i Sant Lorenzo. Només els parroquials començaran la lliga fora, concretament al camp de les franqueses. Camparellada i Sant Lorenzo ho faran a casa, davant del Gironella i del Castellà, respectivament. Els de Quique Castro acabaran la competició també fora, visitant el Vic-Rioprimer. Sant Lorenzo i Camparellada ho faran davant de la seva afició contra Bellavista, Milan i Juventut, 25 de setembre. La plaça de Catalunya ha estat escenari aquest dimarts al vespre de l'espectacle Circan a càrrec de la companyia Concurulla Circ de Taula. Circan és un espectacle que agafa com a taló de fons la Mediterrània. Tres personatges, Maria Camats, Jaume del Clos i Laura Morales, es mouen per les fronteres reals i imaginàries i entre el vaivé de les onades i la força de la tramuntana. L'espectacle barreja equilibris i poesia musical. Significa un triangle de personatges que es necessita, es rebutja, s'ajuda des de la força, la lleugeresa i s'uneix mitjançant el so i la música. Circant està marcat en el cicle Som Estiu de Circ. El Col·legi Mare de Déu del Carme ha guanyat un Premi Experimenta 2015. Tres alumnes de tercer d'ESO de l'escola van presentar a l'audiovisual bombolles ballarines per mostrar l'efecte de la gàbia de Faraday. La Berta, la Montse, la Laura i la Natàlia són alumnes de tercer d'ESO del Col·legi Mare de Déu del Carme. El seu experiment per la classe de Física i Química els ha valgut el Premi al Vídeo de Ciències Més Original del concurs Experimenta 2015. La iniciativa, en la que participen els treballs d'alumnes de primària, secundària i batxillerat de tot Catalunya, està organitzada per la Fundació Catalana per la Recerca i la Innovació i l'Associació Catalana de Comunicació Científica. A més, compta amb el suport del Departament d'Ensenyament i del Departament d'Economia i Coneixement de la Generalitat. Al principi, les quatre noies no tenien clara quina idea volien desenvolupar. Una recerca a fons i l'assessorament del professorat els van servir per orientar-se. Tampoc ens volíem complicar molt, però sí que volíem fer alguna cosa divertit i xulo. I a partir de les eines que ens van donar a través d'internet i algun llibre també vam buscar, doncs vam acabar triant un d'unes bombolles. Per això el van anomenar bombolles ballarines, per mostrar quin és l'efecte de la gàbia de Faraday. Les forces de de dintre de la bombolla s'igualen es... amb les de l'exterior i fa que, que l'exterior es mogui i l'interior es quedi quieta. I llavors, doncs, amb les bombolles es podia comprovar molt fàcilment. Tot i que ja havien fet vídeos per a treballs de classe, aquesta era la primera vegada que en feien un d'un experiment. Per això estan molt sorpreses que el resultat els hagi suposat aquest premi. Hem après doncs, a fer l'experiment, hem après nous experiments, nous mètodes científics i a com treballar més en equip i editar. Vídeos. Les quatre valoren molt positivament tant l'experiència del treball a classe com l'assistència a l'entrega de la distinció, que van recollir el passat 22 de juny a la UPC de Castelldefels. Ha sigut una experiència molt divertida perquè hem après coses noves, i ens ha introduït més en, el, en aquest títem de la ciència i no sé si ens agrada, doncs ens van passar molt bé perquè allà també ens van ensenyar experiments i això, i va estar molt bé. Des del col·legi, on fa anys que segueixen aquest mètode, se senten satisfets de veure que estan en la bona línia i reconeixen que el premi és una injecció de motivació. Ens anima a continuar ens hi presentant en properes edicions. El que vull dir és que a vegades fem una feina que no l'exportem i està molt ben fet encara que no, que no s'exporti. No? Aquesta és la primera vegada que el Col·legi Mare de Déu del Carme ha participat al concurs Experimenta. Vistos els resultats, ja es preparen per millorar-los de cara a l'edició de l'any que ve. Felicitats doncs, a aquestes tres alumnes de tercer d'ESO de l'escola de la nostra ciutat. Parlem ara de música. El grup musical Love of Lesbian han gravat al Parc Audiovisual un videoclip en 360 graus han escrit una cançó per a aquest nou format titulada Efímera que només es podrà escoltar i veure en una càpsula que s'exposarà a Madrid i a Barcelona la propera tardor. Els Love of Lesbian han gravat aquest dimarts un nou videoclip al Parc Audiovisual de Catalunya. Si fos un vídeo promocional convencional, els podríem posar la música de la cançó o el single en qüestió perquè es facin una idea de com sona. Però això no és possible perquè el nou tema, titulat Efímera, no es distribuirà ni es podrà escoltar enlloc. Bé, només en un, una càpsula on l'espectador veurà el muntatge audiovisual complet, música i vídeo totalment immersiu, ja que està realitzat en 360 graus. Això farà que cada visionat sigui diferent i únic, efímer. Mira, això va ser una, una, una idea que, que va sorgir arrel d'una pregunta que ens va fer Red Bull, ens va dir, escolta, teniu alguna, alguna idea al cap que no hagueu pogut realitzar pel motiu que sigui? I vam dir, home, doncs sí, tindrem, tenim una cosa que ens agradaria molt, que, que és doncs, fer tot el contrari que es fa avui en dia, de que s'escolta la música a tot arreu, de qualsevol manera, i, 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 amb mil formats, i vam dir, ens agradaria molt fer una cosa, fer una cançó que només es pogués veure, es, escoltar en un sol lloc, crec que més difícil no és, perquè de fet crec que és tot el contrari, no? que és més fàcil gravar en 360 que no pas en, en normal, no? Vull dir, eh, perquè hi ha la part sorpresa de que no veiem què està passant i ho descobrirem quan veiem el, el clip. De moment ara és tot una incògnita i, i molt curiosa, per cert. Aquesta càpsula s'ha triat entre un seguit de propostes i dissenys que els seguidors de la banda han pogut enviar per internet. A la tardor s'exposarà a Madrid i a Barcelona en llocs encara per decidir. La idea o el concepte és la de que eh, la gent es podrà col·locar al mig d'un espai amb unes ulleres i eh, bueno, entrarà una mica a la psique que diem de, de, de l'artista. No? A l'octubre, la Faf Lesbian entrarà a en l'estudi per gravar el seu proper àlbum, que està previst que es publiqui durant el 2016. Doncs amb l'off of lesbian, amb efímera, tanquem l'informatiu. Gràcies per estar amb nosaltres. Poden seguir, com sempre, l'actualitat a través de Canal Terrassa, per la ràdio municipal i per internet. Bona tarda.